Captada la posició, estirada sobre l'esquena, Shavasana. Formulat aquest propòsit de mantenir-te conscient tot el Yoga Nidra, ara et disposes a formular el teu Sankalpa. Esculls un tema que consideris que has d'activar, modificar. Un tema sobre el que tu consideris que has de fer alguna cosa. I a partir d'aquí, d'aquest tema, defineixes el teu propòsit, el teu Sankalpa, a través de la frase curta, en present i en positiu. Formulat el teu Sankalpa, el repeteixes 3 vegades, amb l'actitud de ferma convicció de que aquest propòsit s'ha de realitzar i a més que t'ho mereixes. Repeteixes el teu propòsit 3 vegades, amb aquesta convicció. Formulat el teu propòsit, ara et disposes a fer un recorregut per tot el teu cos. Jo sóc el guia d'aquest recorregut, per tant m'has de seguir el ritme que jo vagi sense entretenir-te en cap zona en concret. I la proposta és que em segueixis d'aquesta manera. Per exemple, dits de la mà esquerra. Quan jo dic dits de la mà esquerra, mentalment, amb els ulls tancats, et situes en els teus dits de la mà esquerra. Els visualitzes i repeteixes mentalment dits de la mà esquerra. I em vas seguint d'aquesta manera. Dits de la mà dreta, el mateix, et situes als dits de la mà dreta, els visualitzes amb els ulls tancats i repeteixes dits de la mà dreta. Dels dits de la mà esquerra, polze, índex, mig, anular, petit. Dels dits de la mà dreta, polze, índex, mig, anular, petit. Palmell esquerre, palmell dret. Dors de la mà esquerra, dors de la mà dreta. Canell esquerre, canell dret. Avantbraç esquerre, avantbraç dret. Colze esquerre, colze dret. La resta del braç esquerre, la resta del braç dret. Tot el braç esquerre, tot el braç dret. Aixella esquerra, aixella dreta. Zona costal esquerra, zona costal dreta. Maluc esquerre, maluc dret. Tota la zona costal esquerra, tota la zona costal dreta. Tot el braç esquerre, tot el braç dret. Cuixa esquerra, cuixa dreta. Genoll esquerre, genoll dret. Bessons de la cama esquerra, bessons de la cama dreta. Turmell esquerre, turmell dret. Taló esquerre, taló dret. Planta del peu esquerre, planta del peu dret. Dors del peu esquerre, dors del peu dret. Dits del peu esquerre, dits del peu dret. Dels dits del peu esquerre, dit gros, segon dit, tercer dit, quart dit, dit petit. Dels dits del peu dret, dit gros, segon dit, tercer dit, quart dit, dit petit.
tot el peu esquerre, tot el peu dret, tota la cama esquerra, tota la cama dreta, tota la zona costal esquerra, tota la zona costal dreta, braç esquerre, braç dret, mà esquerra, mà dreta, tot el costat esquerre del teu cos, tot el costat dret del teu cos. Part posterior. Natxa esquerra, natxa dreta, sacre, zona lumbar, escàpula esquerra, escàpula dreta, punt entre escàpules, zona dorsal, cervicals, occipital, corona del cap, closca del cap, tota la part de darrere del teu cos, tota la part dreta, tota la part esquerra. Part anterior, front, cella esquerra, cella dreta, punt entre les dues celles, ull esquerre, ull dret, orella esquerra, orella dreta, nariu esquerra, nariu dret, nas, punta del nas, llavi superior, llavi inferior, boca, mandíbules, barbeta, coll, tota la cara, clavícula esquerra, clavícula dreta, pit esquerre, pit dret, centre del pit, boca de l'estómac, zona umbilical abdominal, pubis, genitals, anus, tota la part anterior del teu cos, tota la part posterior, tota la part dreta, tota la part esquerra, tot el teu cos, tot el teu cos, tot el teu cos. Recuperes el teu propòsit, el teu sankalpa, i el repeteixes 3 vegades més amb aquesta actitud de ple convenciment que aquesta llavor, aquest sankalpa, ha de germinar i que ha de donar els fruits que tu consideres i que, a més, et mereixes. Repeteixes el teu sankalpa d'aquesta manera 3 vegades més. Connectes amb la posició, connectes amb la respiració i el seu so, Ujjayi. I ara passeges, atenció, respiració i so, Ujjayi, per un tram de la teva columna. A l'inhalar, passes de la zona lumbar a nivell del malic fins a la zona dorsal a nivell del centre del pit. I a l'exhalar del centre del pit, a l'exhalar des de la zona dorsal al centre del pit fins a la zona lumbar a nivell del malic. I vas passejant, atenció i Ujjayi, per aquest tram de la teva columna, des de la zona lumbar a nivell del malic fins a la zona dorsal a nivell del centre del pit quan inhales, i de la zona dorsal a nivell del centre del pit fins a la zona lumbar a nivell del malic quan exhales.
establert el recorregut, a més, ara et disposes de comptar les respiracions de la mateixa manera, de la següent, et disposes a comptar les respiracions de la següent manera. Quan vas des de la zona lumbar a la zona dorsal, mentalment repeteixes inhalo 1 i quan vas de la zona dorsal a la zona lumbar, exhalo 1. I la següent respiració, seguint aquest recorregut, inhalo 2, exhalo 2. I així fins al 7. Si et descomptes, tornes a començar. Tant si has acabat com si encara estàs comptant, deixes de comptar d'aquesta manera, et mantens en el recorregut, amb la respiració i el seu so, ujjayi. Cal inhalar des de la zona lumbar a la zona dorsal i a l'exhalar de la zona dorsal a la zona lumbar. I ara incorpores el compte de la respiració de la manera següent. Quan vas de la zona lumbar a la zona dorsal, inhalo 7, i quan vas de la zona dorsal a la zona lumbar, exhalo 7. I la següent respiració, inhalo 6, exhalo 6. I així fins a l'1. Si et descomptes, tornes a començar. Tant si has acabat com si encara estàs comptant, ho deixes de comptar, deixes el recorregut amb ujjayi, recuperes el teu propòsit, el teu sankalpa i el tornes a repetir de nou 3 vegades amb aquesta actitud de plena convicció que aquest propòsit s'ha de realitzar i que a més tu mereixes. Ara et situes a l'espai frontal entre les dues celles i observes aquest espai.
T'imagines que aquest espai és una pantalla on s'han de projectar una sèrie d'imatges que has de seguir a la velocitat que jo faci i, com et deia abans, quan hem fet el recorregut pel cos, sense entretenir-te en cap de les imatges. Visualitza la flama d'una espelma, un xiprer, un ametller florit, una olivera, núvols de colors, núvols vermells, núvols blancs, núvols grisos, una nit plena d'estels, la lluna plena, el carrer, cotxes circulant pel carrer, espelmes apagades, espelmes enceses, un cadàver en un fèretre, una persona morta, tu en total nuesa, una tormenta de pluja, una casa vella, una habitació fosca, el sol ixent, una església, una imatge de Buda, un mar tempestuós, ones desbocades, un vaixell a la deriva, un oceà en calma, una platja daurada, el cel blau, una flor de loto, una rosa, un gos, un cementiri, un cim nevat d'una muntanya, un llac transparent, una posta de sol, un temple, un iogui en profunda meditació, un iogui en profunda meditació, un iogui en profunda meditació. Recuperes el teu propòsit i el repeteixes de nou amb aquesta actitud de plena convicció 3 vegades més. Et situes a la pantalla frontal i projectes sobre aquesta pantalla, visualitzes que és de matinada, que està encara fos i que estàs caminant per uns camins cap a unes muntanyes. Estàs caminant cap a l'orient, cap a l'est. Observes una lluna creixent en el cel. El sol està a punt d'aixecar-se sobre les muntanyes. L'horitzó marca una línia de llum molt tènue. A la vall es veuen les llums d'una petita població, llums que pampalluguen a través de la boira. El camí voreja una gran pujada, camí que serpenteja entre immenses penyes i ponts suspesos sobre grans precipicis. Un espai entre 2 turons et deixa veure una gran muntanya coberta de neu. El pàl·lid cel darrere anuncia el nou dia. Puges a través de la neu, produint un so a cada pas, a cada petjada. En el camí trobes una glacera. Escoltes els sons del trencament del gel.
A prop del cim de la muntanya fa fred. El vent envolta el teu cos. Sembla que t'arrenca la pell. Les sabates s'omplen de gel i neu. Arribes al cim de la muntanya i apareix davant teu una meravellosa escena. A l'orient, una àmplia gamma de pics coberts de neu i valls fosques. Cap a l'occident, turons que porten a praderes i al mar. Fes més profunda la teva imaginació i visualitza aquesta escena. El sol aixecant-se com una bola daurada a l'orient, distribuint ratxos de llum daurada sobre la neu, que t'encisen. Passeja la teva mirada entorn del cel. Cap a occident, encara gris, el blau va apareixent. A l'orient hi ha un rosat suau a mida que el sol s'acosta. Observa la llum del sol sobre el cim de les muntanyes. Profundes valls suren a mida que les ombres es retiren. Imagina que t'asseus amb les cames creuades i contemples aquest gran escenari, el naixement d'un nou dia. Contempla aquest gran escenari per una estona. Deixa que la teva ment flueixi lliurement amb aquesta experiència. Recupera el teu propòsit, el teu sankalpa, i el repeteixes de nou 3 vegades amb aquesta actitud de ple convenciment, de ferma convicció.